Bona tarda. Benvinguts al programa Estudi d'Entrevistes. Són la Magia, Gerard i el mateix Nani. Avui entrevistarem a la Olga Pol, i parlarem sobre d'art. Així. Benvinguda, Olga. Hola, bona tarda a tots. Què és art per tu? Què és l'art per mi? Sí. Ui, comencem difícil, A veure, com us explico? L'art per mi és una manera de comunicar-nos. De vegades ens podem comunicar quan un escriu, quan un canta, però també quan un dibuixa o quan un fa una escultura, perquè és una manera d'expressar el que portem a dins. D'acord? Per mi l'art és això, una manera de comunicar-me. Després, t'agrada ser professora d'art? A mi m'agrada fer art amb vosaltres, amb els alumnes que tinc aquí a Andy, perquè professora d'art no sóc exactament. Jo sóc psicòloga de formació, però dono classes d'art aquí i aleshores m'encanta, perquè tinc molta sort de tenir un equipàs amb mi. Vull dir que m'agrada molt. Qui és el teu pintor preferit? El meu pintor preferit? Uau! Aquesta sí que ens serà molt difícil de contestar, perquè, a veure, com jo us he dit, no soc professora d'art, aleshores a mi m'agrada l'art en general. Un sol pintor o un sol artista em costaria molt de viure, perquè tant m'agrada l'art tradicional, el d'abans, quan no es feien fotos i que vèiem aquells quadres més antics i així sabíem una mica com es vestia la gent i les costums que teníem, però m'encanta l'art modern, que va ser el que va venir després, però també m'encanta l'art contemporani, en pirra. Però tinc un defecte, que no me'n recordo dels noms. Llavors jo puc dir que m'encanta Barcelona, que m'encanta Tàpies i tal, però de més contemporanis em costa molt recordar els noms, perquè a més difícilment de vegades són d'aquí i em costa. La que agrada més pintar. En què m'agrada més pintar? És que no pinto gaire, perquè soc molt dolenta. A mi m'agrada molt, potser diria, manipular el fang. O sigui, fer alguna cosa amb fang m'encanta, amb fang, amb guix. Pintar és que no sóc gaire bona. Si ho faig, llavors ho faig amb oli, però és molt difícil, pintar amb oli. Quin és el teu quadre preferit i per què? Uau, un altre cop molt difícil, Màriam. Escollir un sol quadre em costarà molt, Costarà molt, perquè en cada quadre tens un moment potser de la vida determinat que t'agrada. Perquè hi ha quadres de Corot i de Cobert, que són autors molt clàssics que m'agraden, però perquè em recorden molt la meva infància i els meus pares. La meva mare pintava a l'oli i feia còpies d'aquests quadres, i aleshores aquests autors m'agraden per això. Però esclar, és que ara ja us he dit que m'agrada molt l'art contemporani i això ben bé em costa molt de posar un sol nom. M'encanta Mondrian, per exemple, però, com ell, molts altres. Què és el que més t'agrada els divendres? El que més m'agrada dels divendres, de la classe d'art? De la classe d'art, vale. Uau, doncs aquí ho tinc molt clar. M'agrada molt les persones que m'acompanyen a art, és a dir, tots els participants. M'encanta perquè és un moment on sobretot compartim molts sentiments. Sí que és veritat que treballem i que fem diferents obres d'art, però sobretot parlem molts dels sentiments, de com ens sentim, arreglem moltes coses i a més ho fem amb música i això ho acaba d'arreglar tot. I per tant estic molt orgullosa de poder estar en el grup i d'estar amb vosaltres, que com he dit abans, sou un equipazo. D'acord? Moltes
gracias por haberme mejor a los de programa. Moltes gràcies a vosaltres, perquè de veritat que ha estat un plaer venir, que hàgiu pensat en mi, que m'hàgiu fet aquesta superentrevista. Que m'ho ha posat una mica difícil, però espero haver contestat bé, ja m'ho direu. Moltes gràcies. Esperem que us hagi agradat tant com a nosaltres. Us esperem el pròxim programa. Molt bé! Ah!